Soc Josep Maria Albet, dels cellers Albet i Noia. Estem a Sant Pau d'Ordal, a la finca de Can Vendrell, que és on treballem habitualment. I jo sóc el que porta la direcció tècnica dels cellers i de la vinya, junt amb el meu germà, el Toni, que ell porta una mica més la part financera. El celler va començar el meu besavi, que va venir aquí a l'època de la filoxera. Ell estava en una finca de Cubelles i va venir aquí a empeltar els ceps, perquè era empeltador. I llavors, després els propietaris de la finca li van dir si volia quedar-se de masover i es va quedar. I llavors el meu avi tenia 18 anys ja, el meu pare va néixer aquí, jo també, el meu fill també, i aquí estem. Vull dir, el que passa que fa uns 20 anys es van vendre la finca i llavors la vam comprar, vam començar a embotellar el vi, a comercialitzar-lo embotellat i fer-ho ecològic i, bueno, fa exactament 32 anys que ho fem ecològic. Llavors, a mica aquests últims anys, els últims 15 anys, hem començat a comprar algun raïm d'una dotzena de pagesos que també ho fan ecològic i exportem a 20 països i, bueno, una mica l'evolució nostra ha sigut aquesta. Quan vam començar, la gent ens deien, bueno, alguns veïns i alguns amics, home, això ja és el d'abans, no t'enredis, que perdràs la collita, que avui hi ha coses més modernes. Jo era molt jove i tenia els meus dubtes, evidentment, però el fet de començar amb una empresa de fora que ens comprava em va fer descobrir també un món de gent jove d'Europa que començaven amb aquest camp del vi ecològic i dels aliments ecològics i això, no? I clar, llavors això, al veure aquest món creixent de gent jove amb molta empenta i capacitat, penses, i molt nivell cultural, penses que el futur és més això que no pas el que em deien els veïns. Estic convençut que tots els vins ho seran ecològics. Sempre ho he estat convençut, perquè és realment fàcil. Si no es fa és perquè molta gent no volen, perquè ja els hi va bé, perquè guanyen diners, i ara s'hi estan posant algunes empreses, no totes, evidentment, s'hi estan posant perquè al mercat hi ha moltes dificultats i veuen una opció de mercat i com que a nosaltres ens ha anat bé, doncs bé, és una opció, però no és tan fàcil. O sigui, fent ecològic sol no és la solució. Has de fer tot el que faries normalment i a més fer-ho ecològic. No sé si donar consells a la gent jove, perquè veig que hi ha gent, aquí al Penedès hi ha ara una sèrie de gent que ho estan fent molt bé. Una gent que han començat joves d'ara, que un altre dia seran més grans, ara són molt petitets, però que ho estan fent molt bé, molt bé. Em ve al cap el celler Pardes, el celler Mascandí, no sé, d'altres que ho estan fent realment amb il·lusió, amb ganes d'aprendre'n, oberts, i estan fent vins molt bons. Jo penso que no sé si donar-los massa consells perquè ho estan fent molt bé. No s'ha de tenir por, s'ha de buscar fer coses que realment t'agradin a tu i que siguin interessants. No fer el que fa tothom. Només he de dir que jo no n'he plantat mai de xarel·lo i tinc 53 anys i és la veritat que més tenim. Tenim 13 hectàrees de xarel·lo i n'estem molt orgullosos. Llavors també he de dir que no n'hem arrencat. Llavors, al contrari, ara estem replantant vinyes velles perquè estem veient que realment donen una qualitat excepcional. Sobretot en la zona aquesta dels costers de l'Ordal, que és aquesta zona de la part nord-est del Penedès, tocant el que és les muntanyes d'Ordal, del Garraf també una mica. Aquesta zona queda com molt assolellada i plou una mica menys que la vall central i a la part sud i oest, i la terra és com més erosionada, són terrasses més petites i realment hi ha xarel·los molt bons, hi ha xarel·los vells. Sempre hi ha hagut molt de xarel·lo en aquesta zona perquè a les planes el xarel·lo no s'hi feia massa perquè deien que no li agradava. No li agradava volia dir que no feia gaires quilos. I en aquestes terres que tenim nosaltres, com que de per si ja no són tan productives, el xarel·lo hi anava molt bé, perquè és una varietat molt rústica i s'adapta molt a aquest tipus de sòl. Sols molt calcaris, argilosos, tancats. Produeix uns vins que a vegades inclús arriben a ser reduïts, de tan concentrats que són, no? I a més, aquests últims anys, precisament, amb algunes bodegues joves han recuperat i nosaltres ens hi hem enganxat també amb els xarel·los treballats amb les mares i és un univers nou pel món del xarel·lo. O sigui, ara tenim dos xarel·los completament diferents, el que serien els joves i el que serien els que s'han treballat amb mares, i llavors hi entrarien ja els que tenen un toc de barrica. Els donen un aire més internacional i més elitista també, més petit perquè és molt més car, no? Però realment és una aposta nostra, hem col·laborat amb la potenciació del xarel·lo a través de la denominació d'origen i estem molt contents, molt orgullosos del xarel·lo que fem. Un dels nostres esforços principals ha estat recuperar varietats antigues que hem trobat per diferents vinyes en una primera fase, per aquí al Penedès i de resta de Catalunya i Mallorca inclús,
de les quals vam recuperar 7, que dues tres estan ja en fase de conreu més massiu i demanant l'homologació ja, perquè no estaven autoritzades, perquè eren desconegudes, havien desaparegut pràcticament. I després, ara en la segona fase n'hem recuperat més de la zona del Pirineu, de la Vall d'Àneu, i 3 concretament, desconegudes completament, i a part estem assajant també moltes varietats que són creuaments de diferents varietats existents, com l'Arinàrnoa, que és un creuament de Merlot i Petit Verdot, o el Caladoc, que és un creuament de Garnatxa i Cabernet Sauvignon, Garnatxa i Malbec, o el Marcelan, que és Cabernet Sauvignon i Garnatxa. Estem fent també un esforç molt important amb varietats que puguin considerar-se bones per negre, perquè amb negres tenim les internacionals i després tenim l'ull de llebre i alguna altra coseta molt limitada que sembla que pot ser interessant, però jo estic convençut que aquestes altres varietats poden donar molt bon resultat i és una línia de les de futur, anem a dir, tant per descobrir perfils aromàtics i perfils gustatius bons, com per buscar més resistència als fongs, que també és una altra via dins el món ecològic per limitar l'ús de productes, eliminar el coure completament i anar a productes molt suaus, tipus terres sulfurades, argiles, bentonites, que són productes totalment innocus. Per tant, és avançar un pas més en l'ecologia i en la sanitat dels aliments. Bé, sempre fa il·lusió els premis. Sempre fa il·lusió perquè no deixa de ser un reconeixement a la teva feina, a la tasca que estàs fent, no? Per tant, contents. A part que sempre et dona una mica de promoció, també. Per tant, molt orgullosos i contents d'això. Jo penso que, encara que me'l donin a mi, és un premi a tot l'equip de gent que treballa amb mi, perquè jo sol no podria fer això. Llavors penso que vull entendre que el premi no és a mi sol, sinó que és a tot l'equip de gent que hi ha darrere meu també, de tot el Vet i Noia.